Jordi Calaf, català independent. Què tal, com estem? Seguim, doncs, amb aquest anàlisi, fent una miqueta d'anàlisi de com ens estan en la independència, no? És a dir, de moment ja portem, doncs, alguns capítols i avui continuem. I avui no podem parlar d'una altra cosa que no sigui els peatges. Oh, i tant, els peatges, home! Els peatges, més d'un estareu dient, hosti, i tant, quin canvi? És que hi ha hagut molt de canvi, home, i tant, hi ha hagut molt de canvi. I més que ho notarem, perquè demà anem a treballar, demà dilluns, i notarem, doncs, aquests canvis que hi ha hagut, no? Catalunya independent, peatges gratis, sí, home, i tant! Ja no paguem peatges! Hòstia, això ha sigut un gran dels grans canvis. Això ha sigut, potser, pels que viatgem molt, un dels canvis grossos, home, i tant. Perquè nosaltres estàvem molt acostumats a pagar, home, portàvem molt de temps pagant, hòstia, portàvem molt de temps, i tant, i pagant, Martorell, Girona, cap a Tarragona... Bueno, escolta, ja estaves acostumat a pagar. I clar, el dia de la independència, el dia de la cadena humana, clar, nosaltres, hòstia, vull dir... Ho he hagut de tallar això que m'he quedat en blanc en un moment i dic, hòstia, retallem i enganxem-ho que si no no sabem com d'això. Anava dient, el dia de la cadena humana, home, nosaltres havíem de tornar cap a casa, no? Perquè, bueno, vam anar, la família es va repartir de dalt a baix de tot Catalunya, no? Ja ens feia falta. I, hòstia, al tornar, volíem passar pel peatge, el nostre peatge és el de Martorell, i paguem allà a Martorell, i, hòstia, Martorell hem pagat una fortuna tota la vida, però hi contents, home, clar, perquè nosaltres som catalans compromesos, i passàvem a Martorell i dèiem, què se debe? Fem la compte, 3,20. Bueno, al final vam començar pagant 2 i pico i ara ja paguem quasi 4 euros, però contents, perquè és el nostre peatge, fa casa, anaves allà, què se debe? Tanto. I pagues la factura. I hòstia, el dia de la cadena no ens volien deixar pagar. O què vol dir que no? Home, hòstia, tota la vida que hem pagat nosaltres? O collons, o no? Escolta, nosaltres volem pagar i no ens vam moure allà fins que ens van deixar pagar. No, home, i tant. Hòstia, aquests de les cabines no se'n feien a venir. Dic, què vol dir que voleu pagar? Hosti, que passàveu amb allò del hashtag de no volem pagar, del no hi ha peatges, totes aquestes coses, no? Hòstia! Sí, vull dir, el no volem pagar. Hòstia, i el tio que deia, home, però si no volíeu pagar, ara ja no pagueu. Diu, no. Vera, no fotem. El no volem pagar era quan no érem independents. Vull dir, no érem independents, no volíem pagar. Hòstia, però ara que som independents, ara volem pagar. Hòstia, que pot ser que... És que no s'entén això, uns peatges que no es paguin. Home, no, que som independents, o no. Jo ja m'he fet una pagatina pel cotxe que veus, jo vull pagar els peatges, oh i tant. I passes allà al peatge, les barreres obertes, allò es campixa, no, home, no. El peatge s'ha de parar, colló, home, que som catalans, que nosaltres paguem, sí, i tant, home, i tant. El dia de la cadena vam fer trucar al senyor Bertis, i tant, l'alemany, sí, el vam trucar, home, i tant, vam dir, senyor alemany, nosaltres a pagar, diu que no, que hòstia, que som independents, ja no cal, passeu, riadades de cotxe, no. Nosaltres volem pagar, home, que són els nostres peatges, les nostres carreteres, estem a Catalunya, hòstia, han canviat les coses, però tant no, no. Nosaltres volem pagar els peatges, i això té que tornar, home, és un costum, clar, és com si ens treuen la moreneta, no ens poden treure la moreneta, doncs els peatges els paguem. A veure si ara canviaran els costums també, és com que ens canvien els segadors, no, els segadors no es canvien, hòstia, doncs no canviarem els peatges. No, senyor alemany, ja pot tornar a posar el cobrament dels peatges. I tant. I 4 euros. Apugi-ho, home. Que això què, si no? No. Els peatges s'han de tornar a pagar. Home, com catalans independents, hòstia, aviam si girarem el país del Delta Baix, també. Hòstia, és que a vegades penso que ens hem tornat una mica... No. Peatges s'han de pagar, que no passa res, tu. Que això els catalans ho volem. Aviam si ara de Madrid diran, no, os damos la independencia y los peajes gratis. No. La independencia, muy bien. Pero los peajes gratis no, no. Por aquí no pasamos, hombre. Hòstia, a veure si sobre de cornuts pagar el beure. No. Nosaltres paguem peatges. I després ja es veurà. Però clar, sí.
Aquest cap de setmana perquè ho hem aprofitat, perquè com que encara no es paga, ja es pagarà ja. Com encara no es paga, hosti, tota la família hem agafat el cotxe i amunt i avall, de la Jonquera al Delta de l'Ebre i de la Delta de l'Ebre a la Jonquera un altre cop. Sí, hòstia, sí, ho hem fet 7 vegades, home, quan no pagàvem. Hòstia, ara volíem provar el que era això, no? Hòstia, agafàvem el cotxe, de la Jonquera, hem baixat avall fins baix, sí, fins al Canà, i al Canà, mitja volta, i un altre cop amunt. Pagant ni un duro. Pagant ni un duro, has vist això? Hòstia, aquella sensació que arribaves al peatge, ja traies la cartera i et feia no, passi, no pari. Hòstia, vol dir que no pari, no, i tu passaves i no et deien res, no. Hòstia, la de vegades que havíem arribat a passar, molt no vull pagar i sonava la campaneta, hòstia, i foties la quinta i me caguen nena, marxaves que no em diguessin. No, ara no, ara burros i pares, sí, burros i pares. Hòstia, això ha sigut acollonant, bueno, de moment no paguem, però volem pagar. És més, jo ja des d'aquí reclamo el hashtag amb el senyor Alemany, ja l'havíem dit, que hem fet arribar una carta, que es veu que les coses van per carta, sí. Ara, si vols dir alguna cosa, va per carta, tu. Ja ni emails, ni WhatsApp, res, per carta. Bueno, nosaltres hem enviat una carta amb el senyor Alemany, el de l'Albertis. Sí, i ara no volem pagar els peatges. I tant, si els volem pagar. Li hem enviat la carta amb el hashtag volem pagar els peatges. I escolta, hem fet pagatines i ho enganxarem al cotxe. Tu, som catalans independents, però no som tontos. Volem pagar els peatges. Ja està dit això. Per tant, en aquest cas, la independència aquí ens ha fallat una mica. No hem acabat de trobar l'encaix, no? Però ja el trobarem, ja el trobarem. Això són aquelles coses que poquet a poquet s'han d'anar adaptant, Vull dir, això vol dir adaptant-se, Ja ho adaptarem. En fi, no res, avui era parlar dels peatges una mica crispadet, no? Em sap greu una mica pel to perquè, hòstia, estic una mica, collons, emprenyat, Perquè, hòstia, això és fotut. Però bueno, ja ho trobarem. A poc a poc anirem encaixant dins aquest model de país que és el que volem, no? En fi, ja està, ja parlarem un altre dia del model de país que volem, del model de país que tenim, però de moment, peatges, farem una lluita. Volem pagar els peatges. Hashtag, volem pagar els peatges. Molt bé. Jordi Calaf, català independent, moltes gràcies. Encantat. Seguirem, desgranant el que ens porta el dia a dia d'aquesta actualitat independent, no? Vull dir, molt bé. Avui intentaré fer una despedida més ràpida que ahir, perquè a vegades les despedides costen una mica, no? El que dèiem, Jordi Calaf, encantat, català independent, moltes gràcies. Vaig a parar la càmera. Sí, passa que no puc fer... Vull dir que no tinc mando, que he d'anar des d'allà, Sí. Maco el piset avui, el piset una mica rococó, Rococó. Bueno, no cada dia es pot tenir un sofà vermell, Bueno, sí. Amb la cadira vinc, vull dir que he de venir a parar, no us molesteu, Vull dir, vinc aquí per darrere un segon, això és ràpid, Ara quedo borrós, però no patiu, que no és mal de cap, això és el zoom, Vull dir que si faig així, torno a estar bé. Molt bé. Català independent, Jordi Calaf, moltes gràcies. Adéu.